La festa de Sant Antoni a Ulldecona va traure al carrer molts animals per tal de rebre la benedicció del mossèn. Gats, gossos, ocells i tortugues van ser un any més el top 4 de la majoria d'animals durant la rua. La concentració va ser a la plaça Diputació, a les 11:15, després de la missa. Després d'una volta per la Murada de Dalt i carrer Sants Martis, es va arribar a la plaça de l'Església. Els membres de la Junta del Centre Cultural Recreatiu van repartir les coquetes i estampes de Sant Antoni, el sant dels animals. Encara que l'objectiu del Centre Cultural Recreatiu és recuperar la tradició i treure al carrer carros i animals de tir, com antigament, de moment són pocs els cavalls que es deixen veure a la benedicció, només un cavall i un poni tirant del carro. Va ser la de Sant Antoni d'ahir a Ulldecona una festa lluïda, amb bastanta participació i acompanyada pel bon temps. El Centre Cultural Recreatiu ja fa 25 anys que organitza la festa i enguany, per segon consecutiu, va invitar a la festa els veterinaris que van participar en la benedicció i el repartiment de les coquetes.